t'ocupes molt més del que t'imagines. És més estalvi, més idees i més fàcil. Més avantatges per ser soci. Eroski, 50 anys amb tu. Comencem amb imatges des de Calvià, on podem veure el cel ben serè, sense cap nígol, ambient molt tranquil, el que hem tingut avui dijous. De fet, hem arribat a temperatures de fins a 35 graus cap a l'interior de Mallorca, però a canvi a la costa han estat una miqueta més baixos, entorn als 30-33 graus. Bon vespre. Després d'un dia que ha estat novament molt tranquil i estable, ara veurem fotografies del dia d'avui que ens han enviat els nostres telespectadors. Comencem des de Cala Sant Vicenç, on podem veure la mar ben tranquil·la, ben plàcida. També més al sud, cap al sud de Mallorca, cap a Illetes, el mateix panorama, amb el cel ben blau i la mar molt tranquil·la. També des de Cestalella, cap al llevant mallorquí, on el cel també estava ben blau i la mar molt tranquil·la, com també a la Cala d'en Tugores. Ara ens desplacem cap a Cala Anguila, cap al llevant mallorquí, on veiem també el cel amb una miqueta de calitx, això sí, i el cel una miqueta entrenyinat, però ben serè. També des de Costa dels Pins, amb la mar pràcticament com una bassa d'oli. Ara ens desplacem cap a Menorca, cap al nord, des de Esgrau, on veiem també la mar com un mirall. I finalment, acabem el nostre repàs a Benissa-Llúfer, on veiem la mar pràcticament en calma i un cel ben blau. Doncs bé, fet aquest repàs en fotografies, ara veurem les màximes que hem tingut avui dijous, on podrem veure que els valors pràcticament han estat calcats els d'ahir. Hem arribat a valors de fins a 36 graus, fins a 37 graus, perdó, a Binissalem, 36 també a Llucmajor, cap a Mallorca, també 34 graus cap a les Pitiuses, cap a Eivissa, 33 a Ciutadella, o 32 també a l'aeroport de Menorca i 30 a Sant Antoni. Temperatures que han estat ben elevades. Ara, de fet, si veiem les imatges del satèl·lit Meteosat, podrem veure com aquí a les illes pràcticament hem tingut un temps molt estable i molt tranquil. Ja veieu que pràcticament no tenim núvols. De fet, tenim alguns núvols alts i prims, poc importants, cap a les Pitiuses, però a la resta pràcticament no tenim nuvositat. De fet, la notícia la tenim cap a l'altra banda de la península, cap a l'Cantàbric, sobretot, cap a Galícia, Astúries. Allà han crescut tempestes que han estat localment fortes. De fet, a aquesta hora, pràcticament a les 8-9 de la nit, encara allà segueixen, persisteixen i estan deixant ruixats ben potents cap a tot el nord peninsular. De fet, ara si veiem el mapa d'Isobares, el pronòstic per les properes hores, podem veure com per demà divendres tindrem un dia pràcticament calcat, el que hem dit, l'anticicló és l'amo i senyor a tota la Mediterrània Occidental. De fet, estem en una àrea ben poc definida i demà, dissabte, perdó, continuarà igual aquest ambient estable amb l'anticicló, que és l'amo i senyor de tota l'Europa Occidental, i encara continuarà així mínim fins al dilluns, més o menys. Per tant, ara si veiem l'anomalia tèrmica que tindrem els propers dies, de fet tindrem temperatures que seran més altes del que pertocaria per l'època de l'any. Parlem de valors de fins a 2-3 graus més alts cap a dissabte. També diumenge tindrem temperatures que seran més elevades, serà el pic de calor, de fet, el diumenge. A partir de dilluns començaran a baixar, encara tot i això seran altes, i de cara a dimarts i sobretot dimecres veiem com les temperatures comencen a normalitzar-se, seran més normals per l'època de l'any, i ja parlarem de valors propis d'aquesta època, de principis de juliol. Ara, si veiem el mapa d'evolució de les temperatures i del vent, podrem veure com, de fet, la propera nit serà novament bastant càlida. Tindrem temperatures al voltant dels 20-21 graus de forma generalitzada, i també cap a l'interior, això sí, de Mallorca, aquests valors seran una miqueta més baixos, entorn dels 18-19 graus. Però atenció, perquè demà la calor es torna a imposar. De fet, farà temperatures d'entre 30 i 35 graus de forma general cap al Pla de Mallorca i cap al Reguer. També temperatures molt elevades cap a Menorca. De fet, arribarem a valors de 30-33 graus amb facilitat, i també cap a les Pitiuses esperem temperatures entorn als 30-32 graus. Per tant, seran temperatures ben elevades i altes com aquests darrers dies. Ara, de fet, ja si veiem la previsió per demà, veurem com el dia serà pràcticament calcat el d'avui, i repeteixo, molt de sol, això sí, amb alguns núvols alts i prims, poc importants, sobretot cap al nord d'Eivissa i Formentera, també cap a l'est de Mallorca. A Menorca no arribaran núvols, i també, atenció, es podrien formar boires d'advecció, sobretot cap al l'oest de Mallorca, cap a la Serra de Tramuntana, cap a la costa, i també no es descarten algunes boires cap a les Pitiuses, però que s'aniran dissipant amb el pas de les hores. Les temperatures demà continuen estables, però això sí, baixaran una miqueta, sobretot cap a la Badia de Palma, 2-3 graus, i pujaran a canvi entre 3 i 4 graus cap a la Badia d'Alcúdia i de Pollença. La resta, sense gaires canvis. Pel que fa a la previsió marítima, tindrem una situació molt tranquil·la, de fet, amb vents de llevant en conjunt, també vents de gregal, que deixaran onades d'entre 70-80 centímetres. Tindrem força 1-2
en general també força 3 i tindrem àrees de maror, sobretot cap al sud de les Pitiuses. Ja de cara a dissabte, el temps encara serà força estable, molt estable, tindrem molts nígols alts i prims a tot l'arxipèlag, seran més compactes, més densos i també la novetat serà que tindrem molta més basca també a causa d'aquest vent del sud, vent de llebeig, que farà que aquesta sensació s'accentuï i tinguem doncs això, molta sensació de basca, sobretot cap al sud de Mallorca i cap a Eivissa, on de fet es poden formar encara boires d'advecció, sobretot pel matí i també a Mallorca. Les temperatures força estables. I ara ja si veiem l'avanç de previsió pels propers dies, podem veure com de cara a diumenge tindrem força núvols alts i prims, poc importants, les temperatures que encara continuaran pujant més, però ja tocaran fons, de fet, dilluns ja no esperem que pugin més, això sí, s'aniran impulsant més el sol cap a més al sud, però també aniran creixent nuvolades cap a Mallorca. I finalment, dimarts sí que esperem una baixada notable de les temperatures, començaran a normalitzar-se, com hem vist anteriorment, i per tant ja parlarem de valors més propis de l'estiu que no els que hem tingut aquests darrers dies. I com sempre, us diem, envieu les vostres fotografies al nostre portal web o a la nostra pàgina de Twitter. Això és tot, molt bona nit.